Aquest any, una diada de Sant Jordi, més tendra que mai. Tanca els ulls i respira. Recorda com era l'olor de la rosa. Imagina-la i sent-la. Aquesta olor et farà sentir l'amor i et farà adonar-te que aquest any portes la diada a dins del cor. Hola, soc l'Albert Soler i el poema que he triat és d'un gran amic meu, músic i poeta, que es diu Guillem Remissa, i ara ell mateix us recitarà el poema. Les coses que et fan falta ets tu, i una mica de força, i si pot ser bona sort. I et fa falta apartar la por com si fossin 4 mosques, i aixecar-te com si et fessis de dia, i començar a fer el que volies. El poema de Sant Jordi que us vull llegir es diu L'ordinador i és de la Joana Raspall. Un xicot espavilat discuteix amb la pantalla. El dibuix que he començat no m'explico per què falla. He llegit El gat amb botes i em vull fer la il·lustració. Les tecles em fallen totes, no sé per quina raó. El dit quasi se m'enrampa de tant de fer clic-clic. Ordinador, si em fas trampa, hem acabat. Ves què et dic? Xicot, rumia, rumia, i no m'enculpis a mi. Si és per fer un gat, com podria obeir-te un ratolí? Jo us llegiré un poema de Pere IV, Corrandes d'exili. En Lluís Llach també n'ha versionat una cançó. Espero que us l'escolteu mentre el llegiu. Així doncs, el poema diu: una nit de lluna plena tramuntàrem la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra. Abans de passar la ratlla, m'agec i beso la terra, i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingui amb mi, per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França, i demà més lluny potser, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès 3 turons fan una serra, 4 pins un bosc espès, 5 quarteres massa terra. Com al Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un tenderol que bategui com un ala. Una esperança desfeta, una arrencança infinita i una pàtria tan petita que l'assumiu completa. Així doncs, espero que us hagi agradat i desitjo feliç Sant Jordi a tothom.